Aquesta Setmana Santa arrenca la Setmana Santa amb el Diumenge de Rams i el sector turístic que espera viure un punt d'inflexió. Aquests dies seran claus per interpretar l'estiu i també l'esperada recuperació postpandèmica. Hi ha qui no les té totes, que augura que les xifres del 2019 encara són lluny, però també hi ha qui considera que es pot assolir una ocupació que s'acosti a la que hi havia abans de la Covid. Sortirem de dubtes en els propers dies, això està clar. Però també és cert que hi ha molts mercats que s'han reactivat després de la pandèmia. I també és cert que el turisme de proximitat continua sent un valor a tenir en compte després del canvi de paradigma que hem viscut en els darrers dos anys. Tot plegat, sumat a l'increment del cost de vida, afavoreix a pensar que el turisme de la resta de l'estat espanyol pot complementar les carències provocades pels fronts oberts que existeixen actualment a Europa, especialment amb la guerra d'Ucraïna. Amb tot, des de la Federació d'Hotelers de Tarragona, confien que el turisme estranger es recuperi aquest 2022. Jo crec que estem al voltant de números del 2019. Encara no podem dir que la cosa està normalitzada totalment, perquè encara succeeixen, encara hi ha casos, encara hi ha gent que li fa una mica de mancança al tema de moure's. Bé, diguem-ne, cadascú va al seu ritme, no? Però sí, podem dir que se'ns hi costem molt. I la previsió per l'estiu també és molt similar, i on la gran majoria de mercats sembla ser que s'estan recuperant. El mercat britànic sembla que ve molt fort, l'irlandès sembla que ve molt fort, el francès també, l'alemany, l'holandès, el belga, tots aquests mercats que són mercats eminentment nostres, i sense oblidar que el primer mercat que tenim és l'espanyol, com sempre.